L'Escallotja fa 6 anys que va tenir la idea de portar a Cardedeu cantautors de renom com Quico Pi de la Serra, Joan Miquel Oliver o Quimi Portet, però també d'obrir una finestra a altres conjunts menys coneguts, però amb una gran projecció. El cicle s'inaugurava amb Estanislau Verdet i Anna Roig a finals de desembre, l'últim concert de Pau Vallvé com Estanislau Verdet. El primer divendres d'estautor va ser el 8 de gener. Els Amics de les Arts han estat un dels grups revelació del cicle d'enguany. Més de 400 persones van omplir la sala Sarau en un dels concerts més aclamats. El pop intimista de Delenn i el rock tranquil de Carles Carolina van omplir la segona ració del cicle. En el següent divendres va ser el torn de Cris Juanico, Toni Xuclà i Juanjo Muñoz amb el seu homenatge a Troa. I des de Polinyà, el cantautor Esteve Felipe, interpretant temes propis amb ínfules del pop-rock dels 90 i de grups com Manolo García o Presuntos Implicados. Guillemino, Els Nens Eutròfics i Quimi Portet van tancar un dels cicles més exitosos dels tastautors. Aquest any hem tingut la sort de que la programació que vam fer ha sigut un èxit. Vull dir, no ens esperàvem que el primer dia amb els Amics de les Arts omplíssim 400 persones a la sala Sarau, que és com increïble fer cabre 400 persones a la sala Sarau. I que vingui gent coneguda, però gent que també està començant, per donar una mica d'empenta també tota aquesta onada nova. I realment aquest any ha sigut com impressionant, tots els grups han sorprès, a més, tots els grups han portat gent nova i gent que venia als tastautors. Hi ha hagut molta gent que jo crec que aquest any ha conegut els tastautors i bueno, realment estem encantats. Jo crec que és una sensació de satisfacció de dir és un any que ha sortit tot rodó. Objectiu complert, ara esperar el proper cicle, el 8è, amb cares noves i vells coneguts de la música d'autor.